A partir del setembre engeguem una nova secció de programes. Així, les xarxes socials, els butlletins i el portal jornal.cat engegaran una nova temporada de continguts audiovisuals. Incorporen la mirada jove, incorporen la mirada reflexiva, incorporen la mirada lenta, continguts audiovisuals de tu a tu, més corals. Aquesta programació audiovisual incorporarà la segona temporada del podcast de jornal.cat amb un nou format més fresc, més àgil. També incorporarà una sèrie audiovisual feta per joves parlant i reflexionant sobre economia social i solidària, un programa més reflexiu sobre com el cooperativisme pot donar resposta als reptes estratègics del país, però també altres propostes amb mirada cultural, amb mirada antiracista, amb consells sobre cooperativisme i economia social i solidària. Tota una vocació de generar contingut audiovisual multiformat per arribar a nous públics i fer créixer l'impacte de l'economia social i solidària. Aquesta aposta per l'audiovisual a jornal.cat ha estat possible gràcies a la intercooperació entre la Sembra, com a agència de comunicació social, amb la productora El Monocle del Maresme i la productora Bruna de l'àrea metropolitana de Barcelona, amb els quals hem generat un procés de reflexió sobre la incorporació de la mirada transmèdia a jornal.cat i hem impulsat els projectes necessaris per posar-la en marxa a partir del proper curs. Us convidem a seguir la nova programació audiovisual de jornal.cat.